Olot i l'Espai Cràter van ser les darreres parades de la visita que el president de la Generalitat va fer aquest dimecres a la Garrotxa. Pere Aragonès va completar la jornada a la comarca sense atendre els mitjans de comunicació, més enllà de comentar que tenia ganes de visitar el nou equipament lotí, de reivindicar la indústria i el patrimoni de la Garrotxa i d'apel·lar a la unitat institucional en els reptes compartits de país. L'alcalde d'Olot, Pep Berga, sí que va voler explicar a Olot Televisió les prioritats de ciutat que va traslladar el president a la trobada privada que van mantenir, així com la seva resposta. La primera d'elles, les variants, després que a finals de març va acabar el termini perquè les empreses optessin per redactar el projecte constructiu. S'han presentat 7 empreses, ara han d'adjudicar, tindran 12 mesos per fer la redacció d'aquest projecte que s'haurà d'adequar a la declaració d'impacte ambiental que també li ha demanat el president que tan aviat com sigui possible doncs, l'acció climàtica doncs, ja la publiqui, la posi a informació pública, però sobretot el que li ha demanat és que una vegada estigui acabat aquest projecte no trobem cap obstacle pressupostari. Bàsicament el president el que ha dit és que tenen dues carreteres en concret, una de que hi ha a Bagà, una zona del Barcelona, doncs que també hi ha un projecte ja molt avançat i el que és la variant d'Olot i de les preses, doncs que són els dos projectes en aquest moment de mobilitat més importants que, o més pendents que tenen i que per tant els tenen al primer lloc de l'agenda i no hauríem de tenir cap problema. L'altra prioritat que l'alcalde d'Olot va traslladar al president és la demanda de més reforços per part de Mossos d'Esquadra davant dels delictes que s'estan ocasionant a la ciutat. La policia municipal per determinades qüestions doncs és una eina molt eficaç de la ciutat d'Olot, que no en poden disposar la resta de municipis de la comarca, però allà on comencen els delictes i una determinada situació doncs és molt important que es reforcin els Mossos d'Esquadra. El que m'ha transmès el president és que el tema de la seguretat és una constant que se la troba arreu de Catalunya on va, doncs que tothom li transmet aquesta preocupació. És veritat que el país ha canviat, ha augmentat en nombre d'habitants, ha canviat la composició de social de tot i que aquesta preocupació doncs, que tenim en aquesta comarca la tenen en altres llocs i que fan una aposta també clara. M'ha comentat que en l'últim any doncs, s'han incorporat 800 Mossos d'Esquadra nous a tot Catalunya, però que se n'han de continuar incorporant doncs, en anys a venir. Durant la jornada institucional a la Garrotxa, el president de la Generalitat va visitar també Sant Joan les Fonts, on va conèixer les instal·lacions de l'empresa Ecoparc Fluvià, dedicada a la fabricació d'envasos, i a Santa Pau, on l'equip de govern també va traslladar-li, com Sant Joan i Olot, projectes pels quals sol·liciten suport del govern.